Infància i Família és una fundació que treballa per garantir el dret dels infants a viure i créixer en una família. Es tracta d'infants tutelats per l'administració, que provenen de situacions familiars amb risc social i que necessiten una família que els aculli mentre els equips especialitzats resolen la situació que ha provocat la separació de la seva família biològica. La Fundació Infants i Família té signat un conveni amb l'Institut Català d'Acolliments i Adopcions, a través del qual se li han encomanat un seguit de funcions. Sensibilitzar a la societat catalana sobre l'acolliment familiar, estudiar i valorar les sol·licituds de les famílies que volen ser acollidores, formar a les famílies acollidores i fer el seguiment dels infants acollits i de les famílies que els acullen. Les professionals de les dues ICIF de la Fundació atenen més de 100 infants i les seves famílies d'acollida a les comarques de Barcelona i Girona. L'acolliment proporciona als infants un entorn familiar, cuidador i efectiu que els ajuda a créixer de manera harmònica. Fa 5 anys que la Maria és mare d'acollida. T'enganxa. Sí, sobretot nosaltres que som d'urgència, que som petits, que els veus com dia a dia van fent pes, van interactuant amb tu, vull dir, els vas veient créixer, no? I quan no tens nens, doncs, clar, estàs desitjant que vingui un altre perquè la teva vida ja està muntada així, ja són 5 anys i la meva vida està muntada amb bebès a casa. Els acolliments són processos temporals que poden durar mesos a l'espera que es resolgui la situació que va provocar la separació de l'infant de la seva família biològica. En Miguel Ángel y la Nieves acullen una nena que ya va a la escuela. Siempre es positivo porque siempre sacas algo bueno de todo. El educar a una persona, el darle algo que en otras circunstancias no hubiera tenido, pues eso es una maravilla, y el que bueno que te quiera como si fuera sus padres, pues eso es lo mejor que te puede pasar.